FENTEC. Doncs FENTEC, pel tutor, els que sabeu de què fes tutor, i a més a secundària, que és on estic jo, és tot un material pensat, progressiu, ben pensat amb les activitats, amb objectius, que permet al tutor, amb la tutoria i amb el seu grup, que és el que interessa, fer un treball de coneixement, de consciència, saber les seves habilitats, saber també les seves fortaleses i d'aquesta manera el grup enganxar-ho i fer una mica aquest treball que tant costa de tutoria, de veure on comencem, on anem i que tothom surt content, que tothom m'aporta coses, i ho dic en FENTEC que és així, els alumnes i els estudiants surten contents i estan esperant aquesta classe, que és la tutoria que de vegades ens costaven tant, com sabeu, i dona aquesta línia o fil conductor que al final acabes veure tot aquest treball que està pensant en aquestes activitats, que a més tenen un punt molt maco, que és connectar i ells amb una plataforma poden dir el que han pensat, aquests apreniments que tenen. I això, posar-ho a nivell de Twitter i a nivell de xarxa és molt maco pels nanos. Així que us animo perquè és molt interessant i us ho dic per l'experiència d'uns quants anys. Diputació de Barcelona.